Tinc aquestes fustes de 40 centímetres. Les vaig serrar per una artesania que al final no vaig fer. Per un altre costat, tinc tot de restes de palets. Fustes mig trencades, esquerdades, amb forats, en definitiva, fustes poc útils. Entre les fustes en cerco dues que sumades facin un gruix igual a la d'una pota. I aquestes les deixo a part, quedaran reservades per a una cosa que faré més endavant. Agafo una fusta gruixuda i en faig dos trossos de 35 centímetres. Clavo les fustes que acabo de fer a les potes. Ara vaig agafar les fustes i les vaig clavant i serrant. Perquè quedés amb menys imperfeccions, el bo és serrar primer totes les fustes a la mateixa mida. Però he volgut fer-ho així per mostrar de com fer-ho d'una manera molt més de batalla. Amb les fustes que al principi he apartat, he fet aquestes peces que aniran als laterals. He passat la llima pels altres dos laterals per arreglar les imperfeccions dels talls. I vull clavar dues fustes que em van sobrar de quan vaig fabricar el banc. Amb aquestes fustes no es veurà la diversitat de mides de fustes de la part de seure, i a més reforçaran l'estructura per evitar que les potes s'obrin. Ara aprofitaré aquestes puntes grans que vaig treure en desmuntar un palet per assegurar encara més l'estructura. Suavitzo les cantonades. Pinto amb esprai de color negre brillant. Aplico vernís a les